Tornem de la pausa. Vivim en un món global on ens diuen que els joves del futur hauran d'estar preparats per afrontar les coses d'una altra manera, que tot el que hem estat veient fins a aquest moment, això canviarà, i canviarà d'una manera substancial. D'aquí ve quan comencem incorporant al nostre vocabulari paraules com emprenedor, emprenedoria, però sí que és veritat que durant els últims anys, en aquests anys de crisi econòmica, a vegades dona la sensació que la paraula emprenedor i emprenedoria l'hem acabat pervertint perquè al final tot aquell que fa alguna cosa és un emprenedor o actua com, com fent emprenedoria. Avui volem posar els punts sobre les is i ho farem convidant a dues persones que ja fa un temps que treballen en un projecte molt ambiciós a comarques de Girona, tot i que ja ha sortit pròpiament de les nostres comarques, i que treballen sota les sigles de la Fundació Privada per la Creativació. Miquel Àngel Oliva és el seu director general. Benvingut, gràcies, gràcies. per acompanyar-nos. I l'Helena ben benvinguda, gràcies per ser aquí. Gràcies, sí, és psicòloga sí, i coach uh -huh. i és coordinadora del comitè d'experts de la Fundació. Eh, parlem d'aquesta reflexió primera, no? perquè segurament per, per interpretar tot el que ens està passant ara, primer hem de mirar darrere i saber d'on venim, què estem fent i cap on hem d'anar. L'educació tal com la tenim entesa en aquest moment, el sistema educatiu, ha quedat caduc? Home, eh, eh, part del sistema educatiu segur que no ha quedat caduc i que continua vigent, tal com l'hem entès doncs, des de fa un bon grapat d'anys. No? Però com qualsevol cosa a la vida doncs necessita actualitzar-se i posar-se una mica al dia. No? Jo ara fa unes setmanes estava entrevistant a un director d'una escola val? i ell em deia, diu, home, diu, el que no pot ser és que estiguem ensenyant alumnes del segle XXI eh, temàtiques del segle XIX per part de professors formats al segle XX. No? Per tant, doncs, és evident que hi ha una necessitat d'actualitzar-nos de cara a formar en aquests alumnes amb unes competències, eh, i cada vegada més, i la llei mateixa d'ensenyament, doncs, ja recull i reconeix la necessitat d'educar en els alumnes, no tant amb uns continguts, alguns d'ells també, segur, sens dubte, no els podem pas oblidar, però sobretot també en el desenvolupament d'unes competències. Clar, però sí que és veritat que costa molt canviar el sistema educatiu i quan el canviem, o quan el canvien, rectifico, quan el canvien, perquè la societat no canvia el sistema educatiu, ho fa la política i normalment ho fa cada quatre anys, canvien aquells temes que el professorat mai ha demanat que es canviïn, precisament, no? Mm. Clar, però la clau d'alguna manera seria que fos l'essència del professor que canviés. O sigui, està acostumat a una manera d'ensenyar que no es correspon amb el que els nens en aquest moment volen. Uns nens, a basar ara en noves tecnologies, s'avorreixen a les escoles. Uns nens que volem que el dia de demà siguin emprenedors i tinguin un talent i una iniciativa, si els estem donant una educació cartesiana, de memorística, s'avorreixen a les escoles i no seran els nens del futur. No? O sigui, en el fons el que hem d'apostar és per una formació primer de professorat, perquè canviï la seva actitud, la seva manera d'ensenyar, perquè els nens aprenguin. Exacte, no és un tema de llei exclusivament. No, no, exacte. Jo penso que, inclús cada vegada més, afortunadament, l'escola, potser tradicionalment, ha sigut una, una institució més aviat de portes endintre, una mica uh -huh. més tancada, però avui en dia eh, jo puc donar testimoni doncs, de moltes escoles que realment, sí, quina sigui la llei que en aquells moments pugui haver-hi en vigor, doncs aposten clarament per una formació molt adreçada i molt orientada, justament a això, no, l'aprenentatge per projectes, el treball cooperatiu, etc. Clar, però, pel que em comentavo, ara fa fa una estona, no? Parlàvem dels professors. Uh -huh. Per tant, entenem que el professor ha d'estar preparat per fer front a aquestes noves necessitats que que necessitem aplicar amb els alumnes, no? Uh -huh. Però aquests professors sols hi estan ensenyant, és a dir, reben la formació adequada perquè tinguin aquestes capacitats per ensenyar l'emprenedoria. En aquest moment són iniciatives totalment privades, de professors amb actitud molt més oberta a aprendre d'alguna altra manera a ensenyar, i d'alguna manera el que és la llei no, no, no contempla. Nosaltres amb el nostre itinerari sí que fem formació als professors perquè puguin a portar en aquest itinerari una, també un aprenentatge per si mateixos. Veuen unes noves metodologies amb el nostre itinerari que després poden ells aplicar amb altres assignatures, per exemple, amb altres matèries. No? Val, per tant, eh? tenim, ens estem fixant ara en l'estructura principal de l'educació, que, és, que és el mestre. Per força. Per força eh? um, I el lideratge del, del, del mateix director del centre eh, escolar. I, i quin, quines característiques ha de tenir aquest professor per poder fer front als nous reptes del futur? Jo penso que tampoc és necessari que tingui unes característiques extraordinàriament diferents de les que de les que ha tingut ja de forma de forma habitual, no? Home, certament eh, ha d'estar una mica més eh, orientat i abocat a prendre determinats riscos, no? Eh, fa uns dies escoltava el director d'una escola pública catalana, eh, una escola extraordinària, pel que fa a tenir una una mentalitat doncs, clarament orientada a educar els alumnes no educar els alumnes, a que els, alum els alumnes aprenguin per si mateixos, no? a donar-los moltíssima autonomia perquè en vez d'educar-los siguin ells els que aprenguin. No? I, I aquest director deia, bueno, escolta, nosaltres som una escola innovadora, ens arrisquem i aquesta innovació comporta risc i a vegades comporta doncs, equivocació i comporta error. L'únic que demanem és que se'ns deixi fer una mica, no? que se'ns respecte, que es respecti. No? Per tant, en aquest sentit, jo penso que, que justament és això, no? donar una mica Posar en el mestre una mica les coses fàcils per un costat, eh, incentivar-lo una mica per l'altre, perquè s'atreveixi a experimentar, a provar, anar una mica més enllà del que seria doncs, la, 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 la metodologia ordinària del procés d'aprenentatge, i a partir d'aquí no cal, no cal gran cosa més. Finalment, per força, com tota la vida, necessitem també una metodologia d'avaluació. Eh, veure tot això que estic fent, què és el que vull lograr, quins són els meus objectius i com els puc mesurar, i en quina mesura doncs, els, ha, els satisfats. No? Uh -huh. I com s'ensenyen aquests professors? Bé, bueno, nosaltres, d'alguna manera, i que ho t'he ho explicat, només amb el nostre itinerari donem formació... Sí, també sí, això per... li anava a preguntar. Sí, és a dir, per... vostè té un mestre Va... o, o un mestre, una per... professora o una professora sí. al davant, i, participen... i, com se li fa aquest canvi, com se li fa aquest procés de... Se li explica com ha d'aplicar el nostre itinerari. Llavors, uh -huh. veient-ho, què aconseguim? Doncs que els nens a l'aula participin tots amb la creació d'aquest projecte, que és un conte imaginatiu que els nens tenen que anar portant les seves solucions. Veu que aquí facilitem que els nens entre si mateixos es comuniquin. Nens que estan, a lo millor, molt tancats o nens que són molt jo diria els antilíders, no? els que sempre fan soroll i els rebels, amb aquesta metodologia aconseguim que tots participin d'una manera igual, molt harmònica. No? Se'n dona compte que escoltant els nens i donar-los veu és una altra manera de tindre una aula molt més harmònica i més tranquil·la. Per exemple, això és un exemple. Eh? Uh -huh. Per tant, ens oblidem allò de la lliçó magistral, Exacte, eh? que, que és avorrida sí. i que al final, no només això, però és un dels ingredients que uh -huh. segurament està portant un fracàs escolar molt important perquè ens pensem que tots els alumnes són iguals uh -huh. i a tots els ensenyem de la mateixa uh -huh. manera. Perquè al final es tracta de, de saber detectar com ha de un i com ha de l'altre uh -huh. i quines són les potencialitats d'un i de l'altre. Sí, home, sí, sens sí, dubte que clar. sí, no? Però també és una mica aquesta, aquest concepte de, de convertir l'aprenentatge una mica en una aventura, no? I de plantejar l'alumne... Fer-ho eh, atractiu. Sí, fer-ho atractiu per un Fins costat, si plantejar-li per l'altra banda, plantejar-li reptes, no? És a dir, no tant donar-li els continguts mastegats, sinó que sigui ell que els ha de, els ha d'assumir, no? Eh, que sigui ell el que els ha d'aprendre, no nosaltres que els hi ensenyem. I per fer això doncs és obvi que eh, necessites com a mínim un parell d'elements, per un costat marcar un repte en aquests alumnes i per l'altre doncs, doncs, a, a, a incidir en una motivació perquè ells vulguin assumir i assolir a, a, a la resolució d'aquests reptes. No? És evident que un alumne motivat a partir d'aquell moment tu allà ets capaç d'introduir el, el que vulguis. No? Amb aquests itineraris que nosaltres fem, per un costat donant i li estem plantejant al mestre la, les eines perquè ell pugui doncs, justament fer això, no? plantejar reptes, primer imaginaris però després reals, en els, en els nens en el mar de l'aula. Segona, ell mateix com a, com a docent guanya eh, seguretat i confiança no? amb, saber que està apoyat i recolzat per una metodologia que a més a més després es pot avaluar, que nosaltres ja hem avaluat, eh? quan ens vam veure per primer cop, això era un projecte que, que tot que, just que naixia, no? no? Avui ja han passat més de 4.000 sí, nens, no? Sí, comentàvem que hi havia una primera escola, no? Que doncs era... imagina't, avui han passat més de 4.000 nens. Aleshores tenim, evidentment, una base experiencial, metodològica, científica, que doncs, avala prou bé eh, el, el fet d'impartir aquest, aquest tipus d'itinerari, que tampoc és extraordinari en quant al nombre d'hores necessàries, sinó que és una cosa molt flexible, molt adaptable. Perquè tot adaptable. això va al marge de les matèries comunes que, que hi ha establertes? això va al marge del... sobre aquestes. Uh -huh. Això va al marge del que serien les matèries eh, tal i com estan enteses avui dintre dels, del currículum. No? Uh -huh. Malgrat això, doncs, tenim la, la, la possibilitat que dintre l'educació primària doncs, hi ha una certa llibertat per introduir encara doncs, espais on es treballen els projectes, etc. No? I per tant, és emprar una mica aquests espais on el professorat doncs, realment pot introduir aquestes dinàmiques que per si mateixes el que logren és catalitzar aquests processos de canvi a dintre del centre escolar. No? I, I com es rep això a les escoles? Molt bé. Les que de veritat estan participant, com ha dit el Miquel Àngel, ja tenim 4.000 nens, reparteixen. Això és una fidelització brutal, perquè què passa? Els nens que participen, com ha dit també el Miquel Àngel, t'ho explico ara perquè crec que és important, nosaltres fem una avaluació de l'abans i el després. Uh -huh. Quan comencem l'itinerari a l'escola, als nens els hi passem un test, és el test Torrens, és un test amb prestigi internacional, que veiem a l'índex de creativitat d'aquests nens i quan acaben el tot l'itinerari, els hi tornem a repetir. Veiem si hi ha hagut una evolució. I sempre hi ha. Cada, de cada dos nens, un de, té més d'un 50% a, a pujar la seva creativitat. Aleshores, això és un dato que per les escoles és molt important. També fem una altra avaluació, que és veure els nens fins a quin punt estan contents amb això. Els hi preguntem amb ells, els hi donem veu. T'ha agradat fer això? Com t'has sentit? Tenim nens al 100% contentíssims d'haver-ho fet, que volen repetir, que s'han sentit més creatius, que el que fan és útil, que el dia de demanar això, això els ajudarà i que, a més, volen compartir-ho amb les seves famílies i amb els seus amics. O sigui, el nivell de motivació que aconseguim amb aquests nens és un entusiasme. O sigui, tenim dues avaluacions això, això paral·leles. Això és tot un què en un moment que l'escola, ho dèiem abans. Exacte, és... exacte. La majoria dels joves la tenen com un lloc avorrit. Clar. Eh... Estem parlant de nens de 7, 8 i 9 anys. Eh? Estem parlant de primària. Una època que comença a ser complicada, clar. també. O sigui, aquí li fem el canvi i aquest nen l'estem ajudant a que es potenciï a si mateix, que tingui iniciativa, que senti que no té pols riscos, que pot participar. Estem fent homes, pel dia de demanar, d'alguna forma, amb aquesta amb actitud amb aquesta, emprenedora que aquesta, deies tu. Aquesta al actitud emprenedora, mm. no? Eh? Estem una mica sembrant en relació a això, no? Eh? Perquè tots els joves tenen una actitud emprenedora? Avui, tots els joves no, en absolut. No. L'índex d'emprenedoria a Catalunya, de fet, està per sota del 7% i és inferior a la mitjana europea, no? Mm. Eh, esclar, nosaltres per què volem treballar tant en la base, eh, perquè és obvi, no? Com, com més ampla sigui la massa crítica, eh, uh, uh, més possibilitats hi ha de que d'aquí en sorgeixin persones eh, uh, uh, creatives i um, persones amb iniciativa emprenedora. Aquesta iniciativa emprenedora, en compte, eh, no, no té per què ser la creació automàtica d'empresa. Eh? Sempre és evident que hem de Simplement fer el matí... Relacionem, eh? l'emprenedor sí, sí. amb la creació de no, no, sempre així. de, ha de, de ser la iniciativa emprenedora en qualsevol àmbit o temàtica... Ni un emprenedor de ser forçosament un empresari. De la teva eh? vida, no? no? Vull dir que, que Clar. al final tu pots emprendre doncs, des d'un punt de vista, no ho sé... Eh, social, des d'un punt de vista cultural, des d'un punt de vista emocional, emocional des d'un punt de vista científic, des d'un punt de vista empresarial, per què no, no? Però en la mesura que tinguem una massa crítica més ampla, primer tindrem persones més realitzades i més felices, segur. I segon, també tindrem més emprenedors empresaris. I aquí ja anem a buscar eh, bueno, un efecte de retorn, de, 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 de PIB, el eh? Producte Interior Brut per un país. No? Ara, ara, ara comentàvem els joves que se senten emprenedors, no? i de fet el llibre blanc de l'emprenedoria a Espanya mm -hmm. eh, constata algunes dades que són algunes tan impactants com preocupants, no? com per exemple que els joves disposats a assumir un risc és tan reduït que la xifra és un 15%, Esclar. no? Esclar. Que és clar. És, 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 és això, això és no? això. Invertir aquest percentatge en les cultures eh, anglosaxones, nord-americanes, aquest mateix percentatge que cites, s'incrementa el 50%. Un de cada dos està disposat a assumir risc. Per què? Perquè ells i si nosaltres no. Quins són els elements que influeixen en aquesta versió al risc dels nostres joves? Tal vegada potser és, no sé, jo opino que inclús l'estat famós del benestar convertit, convertit en una fi en si mateixa, ha acabat provocant que els nostres joves, en determinades situacions, doncs, tinguin un efecte eh, molt més passiu. No? I, jo he estudiat una carrera universitària, a partir d'aquest moment és el sistema no, que està obligat, eh, i jo tinc el dret, de que me donguin una ocupació, una sortida escolta. professional. Bueno, escolta, home, no mm, confonguem. No, exactament no, així, no? confonguem, no? I, i l'emprenedoria es treballa de baix cap a dalt o de dalt cap a baix? I, i m'explico potser una mica més amb aquesta pregunta. Mm. Uh, en tres, quatre anys endarrere començàvem a sentir parlar que l'emprenedoria s'ensenyava a la universitat, no? Mm. I ara sentim experiències no només de la Fundació de Fundacions Privades, sinó dels mateixos centres educatius públics o concertats que comencen a aplicar algunes activitats encarades cap a l'emprenedoria ja en infantil o primària. Per tant, la pregunta anava d'aquí. Hem d'anar de baix cap a dalt o també es pot anar de dalt cap a baix? Crec que es pot fer de les dues maneres, mm? però la nostra aposta està amb els nens. O sigui, d'alguna manera estem en aquell moment de desenvolupament amb tots els sentits, cognitiu, emocional, social, i que el nen és com una esponja. Si aquí li donem eines perquè ell pugui desenvolupar el seu talent, la seva actitud, la seva confiança en si mateix, és quan de veritat tindrà un perfil de personalitat en el que tindrà l'aprenedoria en la seva essència, en el seu ADN. Llavors, per això nosaltres apostem per aquesta primera etapa de primària. No? no és com qualsevol hàbit, no? Si tu adquireixes l'hàbit eh, de pensar i de pensar d'una forma creativa Uh, des que ets un nen, doncs és un hàbit que hauràs adquirit i que ja no, ja no el deixaràs a, a, al llarg de la teva vida i que et serà útil per poder-te anar adaptant a mesura que, que vagis evolucionant a tota mena de situacions i circumstàncies que de ben segur et trobaràs en el futur. No? Aquests dies mentre preparava l'entrevista d'avui eh, vaig estar uh -huh. indagant una mica per la vostra pàgina web uh -huh. i, i vaig veure un arbre Mm. Un arbre on no només hi ha l'alumne i el professor, perquè l'entorn de l'alumne, igual que la, la vida mateixa, és molt important la família, la, la família els, els amics, o sigui, tot l'entorn que hi ha al voltant d'aquest jove. No? Mm. Aquest entorn també ha d'estar necessàriament conscienciat amb aquesta actitud emprenedora perquè l'engranatge funcioni al 100%? Seria l'ideal. Sí, jo penso que sí, però esclar, evidentment tampoc podem demanar... Uh, uh en els pares, eh, més enllà de la funció que ja fan no? com a progenitors i com a educadors de, de valors en els seus fills, tampoc els hi podem demanar que ells fomentin l'actitud emprenedora dels seus fills. No? Eh, de nou, no? com en el cas de les escoles i dels mestres, eh, jo el que crec és que iniciatives com la nostra el que hem d'intentar és, primer, conscienciar-los, vale? que en siguin conscients, i segon, mirar de posar-los les coses una mica fàcils. No? I en aquest sentit, home, és evident no? que hi ha un, un, un triangle, no? que per nosaltres és un triangle màgic, no? on hi ha l'escola, hi ha la família i finalment a dalt doncs, podríem trobar el món, el món professional. Val? Eh, nosaltres com a fundació inicialment ens hem focalitzat a l'escola, eh? perquè al final els nanos on estan, on te passen més temps, és a l'escola i a la família. Uh -huh. Properament, i d'aquí molt poc, presentarem una iniciativa per realment transcendir de l'àmbit escolar i poder també abarcar aquests altres dos àmbits, no? l'àmbit de la família i, per tant, ajudar els pares a fomentar la creativació, la creativitat per innovar dels seus fills en l'entorn familiar i inclús, un pas més, en les organitzacions. Val? De manera que, llavors sí, pensant que tindrem un ecosistema creativador únic en el món. Clar, I quants anys fan falta perquè aquest món es transformi Uh, cap a aquesta plenitud emprenedora que ara, que ara estem parlant, no? Bueno, és un tema de caminar, no? Nosaltres vam començar, fixa't. Hem de, hem de disfrutar del camí. Vam començar no? amb nens de, amb nens també, de 8 no? sí. anys, de 7-8 anys, amb nens de 7-8 anys, i ja ara tenim escoles on aquests nens 6, ja tenen, 6, eh? uh, uh, s'estan fent 6 de primària, però han estat 4 anys, uh -huh. des del 7-8 fins als uh, 11-12, ho dic bé, uh -huh. val? durant 4 anys consecutius, rebent, no?, uh, aquests inputs que els predisposen perquè després quan entrin a la seva etapa d'educació secundària, que és la que comentaves tu abans, on l'escola també està intentant, de fet el Departament d'Ensenyament ha posat l'assignatura d'emprenedoria a tercer de secundària, no? Allà hi ha una assignatura en allà, no? és com una mena d'illa, no? pues intentar ac acompanyar aquesta, acompanya illa... aquesta illa? Qui en aquesta illa? Una mica abans, no? iniciar-la una mica abans, perquè aquest alumne surt molt més predisposat si de cop i volta en aquest alumne tercer de secundari li diguem escolta, no, mira, a partir d'ara tens una, una, unes hores, no? Una, hores a la setmana, que faràs una assignatura que es diu emprenedoria. No? Esclar, aquest alumne no està predisposat justament cap a, cap a desenvolupar unes competències emprenedores. Mentre que si hi ha ja d'abans ens vem una mentalitat molt més oberta, amb una mentalitat Clar, que passa... El que a és molt Clar. més fàcil de fer. Jo penso no? que sí, no hem de picar la porta tan fort. Deixeu que t'expliqui una cosa. En aquests nens com que passen per diversos cursos, nosaltres fem una valoració del seu índex de creativitat. Cada any. Doncs aquest nen l'hem tingut a tercer i hem vist com ha millorat el seu índex de creativitat. El tenim a quart, el tenim a cinquè i el podem tenir a sisè. Si això les famílies ho reben, ho faig per enllaçar amb el que parlàvem, si a més de l'avaluació del de, de, de nen amb el seu progrés a l'escola té el pare aquesta aquesta constatació de l'índex de creativitat, també podem fer que les famílies s'interessin pel tema i s'apuntin en aquestes noves maneres d'educar. És molt interessant veure com aquests nanos van pujant, si estem en aquest moment amb un índex molt analfabet, des de la perspectiva de creativació, a Espanya, si ho comparem amb els Estats Units, que tenim uns barems perfectament, estem bueno, amb un 80 i pico per cent d'índex en comparació a 110 d'altres països. No? O sigui, el que hem constatat és que hem d'apostar per la creativitat Clar, perquè l'hem pujar. Mentre m'explica tot això, estava sí. pensant, vostè que és psicòloga i coach, sí. eh, on està la nostra societat de tot plegat? En general. En general. Vostè que detecta, és a dir, sí. que, que palpa els valors de la societat i que ho analitza uh -huh. i que sap allà on te les persones i quins són els punts febles i quins són els punts forts, o on estem? I jo el test no l'he fet a tota la població, no, ni molt ja menys. No? Sé que la pregunta que li estic fent sí, no és fàcil, sí. Ara... però sí que... A partir de l'alumnat que va passant sí. per la Fundació, mm -hmm. has de poder Clar. palpar una mica quin és, una... és l'ambient no, de tot això. D'alguna manera la població, el que seria el conscient col·lectiu, pensa que la creativitat és una dels artistes o és una que et ve donat i que hi ha uns que sí que són creatius i altres que no, fins i tot publicistes. D'entrada, la població general no té la consciència de que ell pot ser creatiu de que això és un talent que un pot treballar per si mateix i que un des pot desenvolupar. Per tant, la, teva, la meva resposta seria és baix perquè partim d'una no conscienciació de que jo puc ser creatiu. L'altre dia amb una nena que estàvem fent el test, una nena de 6-7 anys o 8, crec que tenia, a l'hora de fer el test em diu, és es que jo no tinc imaginació. Dic, com pots dir tu amb 8 anys que no tens imaginació? Clar. Tu t'ho has tret, això. S'ha de festejar, això, no? Clar. Això d'on li ve? Del de que ha rebut de la família, dels pares? D'on li ve aquesta afirmació? Jo no sóc creativa, mm. no sóc imaginativa. Mm -hmm. Està, constatem, no? És interessant Clar. això que comentava l'Helena, que a través d'aquest test internacional no, podem comparar els resultats de nens catalans amb el resultat de nens nord-americans, en aquest cas, no? I, i home, ja sabem tots que la cultura nord-americana doncs, afavoreix sí, molt més el reis, bla, bla, bla. Totalment. Però, eh, és clar un nen de 7-8 anys podríem assumir que encara no ha estat, no? Encara no ha estat prou impregnat del seu entorn eh, sociocultural com per tenir aquestes restriccions, no? I, en canvi, doncs, eh, a l'hora de mesurar-ho, res ens fa pensar que neurològicament un nen nord-americà i un nen català sigui diferent. No? És a dir, neurològicament el seu cervell en aquest estat de maduració ha de ser molt similar. Eh, el seu entorn sociocultural, en 7-8 anys, tampoc ha tingut prou temps com per influir-lo suficientment. I en canvi, així i tot, ja ens n'adonem d'una diferència. Eh? 85% dels nens catalans, eh, 110% d'un nen nord-americà. Carai, és que en 7 8 anys ja, nostre. tenim aquest nano que l'estem no, d'alguna manera coaccionant... Vol dir que anem més endarrere. Per tant, bueno, o, o, que com a mínim, o que com a, mínim, a, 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 a partir d'aquest moment, el que no podem fer és, és, és uh, coartar-lo o restringir-lo, no? De manera que, al final, n -n nosaltres apostem molt clar per el que comentava l'Helena, no? Perquè cada persona pugui desenvolupar el seu talent, no? Que d'aquí, doncs, neix una mica uh, la, la satisfacció personal, neix l'autorealització, neix inclús la felicitat, no? Mm. I, I aquest jo crec que és el gran uh, uh, repte que té l'educació del segle XXI, no? De persones a... Uh, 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 capaces justament de, de desenvolupar-se a si mateixes com a tals. No? no? Crec que aquest és un bon final. La descripció que ara feia el Miquel Àngel és, és un bon final per pensar en aquesta creativació, que abans no ho hem dit, una creativació pensada per l'empresari Josep Lagares, que, sí, que, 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 coneixem ben, molt bé a la comarca, a la comarca de la Garrotxa. Que presideix la Fundació per la Creativació. I que vosaltres la sereu liderada d'aquesta manera. Exacte. Efectivament, de fet, aquesta fundació vam començar doncs, amb, amb 4 o 5 empresaris compromesos de les comarques de Girona, eh, des de la Judit Viader, el Pere Cornellà, el mateix Josep Lagares, i avui doncs, tenim l'honor ja de compartir-la doncs, amb una vintena d'empresaris eh, que s'han anat volgut, volent també doncs, afegir el projecte per realment doncs, eh, poder arribar a la totalitat d'escoles de Catalunya, no? Esperem que molta gent s'hi sumi en aquest projecte. Esperem que sí, Esperem que no? Que sí. De fet, la nostra intenció és aconseguir, doncs, abanderar eh, un projecte on tothom pugui, d'alguna manera, donar-se en compte de que el seu futur no, depèn d'ell. De fet, nosaltres, en els nens, i també en els adults, no? els, els hi posem una pulsera, que ara t'obsequerem sí. a tu. Sí. Ah, ah, molt Bé. Vale que aquesta pulsera té, té un, un superpoder. Ah, sí? Val? Sí, té un superpoder. Això, okay, a vegades el necessitem sovint, aquest superpoder. Per no fer sí, sí, sempre. sí. I és el, és el superpoder de convertir-te en inventor. Val? Tots els nens que fan aquest itinerari, en acabar, com a reconeixement no, de la seva dedicació, del seu esforç, d'haver doncs, eh, uh, eh, uh, superat un conjunt de reptes que els hi han plantejat, reben aquesta pulsera que els, uh, els uh, fa a si mateixos doncs inventors... Que veig que la portes. Home, evidentment, evidentment. Llavors, eh, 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 no és que siguin inventors d'un enginy eh, miraculós, eh, d'un coet per volar a l'espai, sinó que bàsicament el que es converteixen són en inventors del seu propi futur. És a dir, el, el vostre futur depèn de tu. No depèn del altre que l'ha de dissenyar per tu i tu n'ets un element passiu, sinó que tu n'ets un element proactiu, actor i protagonista, de la teva pròpia, de la teva pròpia vida, no? Per tant, doncs, m'agradaria molt, eh, molt ja, també convertir-te tu, Albert, en inventor. El, tenim el compromís d'inventar moltes coses a partir d'ara, que ens convé fer-ho. Segur que sí, sí. Segur que sí. Miquel Àngel Oliva, Elena Figuerola, gràcies per acompanyar-nos. Molta a sort amb aquest projecte i molts èxits. Perfecte. Gràcies. Gràcies. A tu. Gràcies també des de casa per seguir-nos una setmana més. Acabem això, seguint inventors, ho intentem contagiar-ho a tots vostès, perquè al final segurament la nostra societat en necessita molts d'inventors en aquest moment. I tornem d'aquí una setmana. Que vagi bé.